artistes del Sona Nou, n'hi ha uns que molen supermolt. La veritat és que aquest any els grups fan una aposta musical molt interessant. Ostres, jo no n'he vist cap, ties. En canvi, l'altre dia per internet vaig veure una nova col·lecció de cera de Joseph K. Ostres, Felip, tio, ens fes tu mirar, els has d'escoltar. Sí, ja ho sé, tia. Ja ho faré. Ostres, sabeu què molaria molt? Poder parlar com abans? Ostres, si vols, truquem al meu avi. No, tio, vull dir gent d'abans. Poder parlar com ells parlaven. Gent que parlava diferent. Seria molt guai. Què vols dir amb que seria molt guai? No s'ha fet mai de parlar com abans. Però com xerraven abans? Suposo que tenien altres paraules, altres frases, no sé. Però vols dir en català? Sí. Ostres, no sé, ara aneu retro, no? Vosaltres aneu vestit retro, però imagineu que, a més d'anar vestit retro, doncs parleu retro. És que m'agradaria molt. Ai, no sé, Això és una miqueta ridícul, no? Què dius, Filip? Estem perdent el temps parlant amb tu. No sé, hauríem d'utilitzar paraules com entubi. Entubi és una paraula retroguai. A mi m'han parlat d'una dona que ressuscita gent. Això et deien, Felip. Si fóssim filòlogues, podríem parlar d'una altra manera. Tindríem més llenguatge. Sí, tia, però la meva cosina és filòloga i no mola gens com parla. Ostres, Filip, què dius? Que coneixes una dona que ressuscita gent? Sí, bueno, això és el que ella diu. Però és veritat, pot ressuscitar gent. Doncs anem-hi, si és així, anem-hi. De debò ho sap fer. Ressuscitarem algú que parla com abans. Senyora! Senyora? Hola. Senyora! Hola. Malparits, colla bandanes, ja em torneu a ni tocar els collons? Colla dropos? Calla tu, matusser! Fots aquí cap de polls! Malparits, què passa ara? Hem vingut perquè ens han dit que té poders màgics. Hola. Malparits? M'enredeu a mi? Endavant. Clar, sóc jo mateixa, passin. Perdonin les males paraules, és que no estic acostumada a rebre visites de feina a aquesta hora. Però vinguin! Però! Oh, són lents! I doncs? Què els porta per aquí? Què volen de mi? Esperin, seguin. Seguin i m'ho expliquen bé. I doncs, què els porta per aquí? Doncs miri, senyora, venia perquè ens ajudi a ressuscitar una persona. Resulta que requerim quelcom de quelcú que sigui antic d'antubi. Collons. O sigui, volem parlar amb una persona que hagi viscut molts anys atràs. Expliqui'm ben bé què volen. Que revisqui una dona de l'interior de Catalunya, del segle XVII, i ens la porti aquí. Aquests jovents d'avui en dia estan ben tocats els collons. Però aviam, això... Jo necessito més informació, No és el mateix parlar amb els morts que ressuscitar un mort. Això té un preu. És més car. De quants diners estem parlant? A mi no m'agrada parlar de diners, però clar, aquestes coses costen. Valen cèntims. I cobro l'avançada. Això està clar. Posem-hi uns 3.000.
Jo en tinc ni 5. Bueno, va. Deixem per 300. Va bé, amb targeta. Sí. Torna. Targeta. Reservat. Moltes La còpia. Collons. Ai, collons. Ai, collons. Collons. Ja està, I ara què hem de fer? Aneu a buscar, que espereu aquí, va fora! Marxeu a buscar-la, va! Però on l'hem d'anar a buscar? A fora, al carrer, va!
días. Buen día. ¿Qué posarem, reina? ¿Cómo dice? Que no la entiendo. ¿Qué le ponemos? ¿Qué quiere? ¿Qué quiere? Vale, vale. A ver, ponme 300 gramos de queso. Ahora mismo. Este sale bien. Esta semana está de oferta. ¿Sí? Sí, ¿Por el qué? vermelho también, pero este... ¿Verme qué? El vermelho. Ah, Maria! Oh, quin bé de Déu! Quin bé de Déu! Veig quin boig que fa tot! Xocolata! Voy a coger un paquete de eso. Este sale muy bien. Sí, lo cogí yo el otro día a mi marido y bien. ¿Qué le parece así? ¿O lo quiere más finito? No, así va bien, perfecto. Ah, está en inglés, pero bueno. A ver, no sé si me dejo algo. Igual uno de esos de allí. A ver. Una sumalla. Eso mismo. En castellà! Verge, què ha passat? Que hem estat dominats per les tropes castellanes. ¿Pero qué dice esa mujer? ¿Qué dice? ¿Está loca? Però qui és vostè? ¿Que quién soy yo? Yo soy Dolores, grande y libre. Déu, ara sí que no entenc res. Jo me'n vaig cap a Sant Feliu allà a la seu de la sotsvegueria, aviam si saben explicar-me què passa. Mare de Déu! Oh. Això em penso que era aquí, Antiga cúria de la sotsvegueria de Lluçanès. I tant. Això és aquí. Ah, Maria! Ah, Maria! Hola, bon dia. Miri, busco el Montserrat Rovira. No sé de qué me habla. Yo soy el nuevo maestro, el profesor Matías. Encantado, señora. Igualment. Així vos sou el secretari del Veguer. Ya veo por dónde va la señora. Usted está criticando mi actual sistema educativo. Mireu, ja us ho diré. Soc anat allà en una botiga, allà a Oristà, Cal Xeixa, i soc trobat una dona castellana. I soc pensat, bueno, sabeu què més ha passat? Que resulta que havien canviat la dependenta i també era castellana. I llavors jo soc pensat, coi, vols dir que no ens hauran guanyat aquesta gent? I em venia aquí a informar. Vos em sabríeu dir alguna cosa? Què ha passat? Pues mire, por su interés le explicaré que el catalán es una lengua muerta. Sus hijos serán unos inútiles. Se volverán ciegos, maricones, si estudian en catalán. Y sus hijas, sus hijas se van a volver unas guarras, unas zorras.
Això vol dir que el Lluçanès no... Mire, señora, déjese de Lluçanès y de tonterías. Aquí lo realmente importante es conocer y amar las comunidades autónomas. Los ríos importantes de España. El Miño, el Duero, el Tajo, el Guadiana, el Guadalquivir. Déjese de estos riachuelos del Lluçanès. Que si el río va así... Riachuelo de Merles. La Gavarrosa. Ai, verge, estic ben desorientada. On heu dit que som? ¿Qué es esto? ¿Una broma? Váyase usted a recoger sus huevos. Con su barratina. Yo tengo muchas cosas más importantes que hacer. Tengo que cambiar este colegio. Tengo que cambiar este país. No entenc res. Ostres, ties! Ostres! Mireu, ties! Una autòctona! Anem-hi? Anem a poc a poc, eh? Voleu dir que hi hem d'anar? Que si ens engega... Sí, Felip, anem-hi, però a poc a poc. Verge santa, quina gent més estranya. Bon dia tingui, senyora. Encantada de conèixer-la. El mateix us dic. Bueno, ja era hora, almenys algú que parli i l'entenc. Tia, hem fet bé de venir a poc. Sí, tia, perquè aquí a Lluçanès tot és slow. Sí. Lluçanès, slow. Slow? Què voleu dir que és slow? Quin slow? Què és d'aquí, vostè? Ai, no sé pas si sóc d'aquí. Jo és que ja no sé ni de on soc, ni on som, no sé. Coi, estem a Lluçanès? Les coses passen a poc, es viu tranquil·lament, hi ha molts bolets. Bolets, me cago en Déu, ja ho crec que sí, hi ha bolets. I alguna pedregada forta i tot. Què en sabeu, jovent? Com ha anat això de la guerra? Què diu aquesta dona? Tu deixa'm fer a mi. Nosaltres som de Badalona. Estem aquí perquè Lluçanès és molt xulo. Com viviu aquí? Ai, ara sí que no us entenc. Vivim, no sé, vivim com podem, Què voleu que us digui jo, jovent? Escolta, no, és la nostra, Hem trobat l'autèntica pagesa. Entra a la càmera, Felip. Ostres! No tinc bateria. Que fric, tio. Tranquil, tinc la meva. Oh, què és això? Què és això? Ah! Mare! Què collons és això? La mare que us va parir! Però si només estem fotografiant. Deixeu-me estar! Home, deixeu-me! Deixeu-me estar! La mare que us va parir, home! Deixeu-me! El Déu que els va parir! Dinos, que no saben que és una càmera de fotos. Clar, que pobre, és normal. No sabe que és un flash, clar que s'espanta. Jo pensava que el Lluçanès mudava, però veig que tot és slow. Molt slow. Molt. Bueno, que...
Els meus anels no poden ésser més trepitjats. A suara sóc ben aterrida per una gent d'estrany parlar. Al final ens han ben convençut de la nostra misèria. Me'n torno a enterrar al lloc d'on vaig sortir. Torno a aquesta terra bruta i dissortada. Torno a la meva estranya pàtria. Remuntant en cotxe una petita vall, en sortir d'un revolt noto de reüll el volar d'un ocellot enorme damunt la riera mà esquerra. I just aleshores veig, a la dreta, ran de cuneta, una dona dreta amb ales blanques obertes i vestida amb cintes de colors que l'aire fa ballar. I és més bella que la Venus. És una dona. M'espanto. Miro i al retrovisor hi ha una cara fosca horrible de dragó fent-me ganyotes. Redueixo, accelero, torno a reduir. Una mica més endavant, de la boca d'una ermita mig amagada, en surt enfora un feix de flames que arriba a mitja carretera. Passo. D'entre les fulles dels pollancres de l'altra banda em miren 1000 ullets. Accelero una mica, però encara vaig més aviat lent. Quan arribo a dalt, el muntanyam del fons obre els llavis enrogallats i amb veu quilomètrica em crida «Enric!». Damunt seu, un nuvolet rodó i no pas més gros que un panet projecta fletxes indicadores, ara en una direcció, ara en una altra. A la girola d'abans d'entrar al poble faig l'estop, encara que no ve ningú, i el cotxe de darrere em fa mec.